Primer, punta dreta enrere. 5, 6, 7 i 8. Punta dreta enrere, mitja a l'esquerra. Punta esquerra, mitja més esquerra. Punta dreta baixa, amb l'esquerra. Un kick, stop davant. Swivel el dret, esquerra només. Punta, taló, punta, escap dreta, pas davant. Escap esquerra, pas davant. Stop up amb la dreta, switches. Taló dret i taló esquerra. Amb un flick, dreta, stop, pigeon. Obrim, tanquem, pes dreta, aixeco, mitja volta, esquerra, stop. Monterrey, quarta volta cada un, punta dreta, giro quart, punta esquerra, lloc, punta dreta, giro quart, punta esquerra, amb la dreta, punta dreta, pas enrere i esquerra, un kick, un hook, un kick, flick, dos stop, stop, salvo més endavant per fer swivel, swivel, quart, esquerra, stop, amb dreta, dreta a la dreta, stop, amb esquerra, quarta volta amb l'esquerra, escapa amb la dreta, bany dreta, un, dos, tres, quart temps creuant per sobre. Rock amb la dreta, quarta volta a l'esquerra i ara venen les voltes. Primer és punta dreta davant, baixo. Mitja volta cap a la dreta fent punta esquerra. Quarta volta a la dreta fent punta dreta, baixo. I el jazz box amb l'esquerra. Jazz box amb l'esquerra, escap dreta. Jazz box amb la dreta, stop. Deixo el pes per començar el ball. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, stop 4. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Punta dreta enrere, mitja esquerra, mitja dret més, quica esquerra amb un stop. Amb l'esquerra obro, dos, tres, escap dreta, escap esquerra, stomp dreta, talon, switches, dreta, esquerra, flick, stop, pigeon, obrim, tanquem, mig a l'esquerra, stop, i ara, punta, quart, punta, monte un quart més, i amb la dreta, punta dreta, pas enrere, esquerra, kick, hook, kick, amunt, dos stomps, swivel, quart a l'esquerra, i dreta, stomp, quart, escap, bany, dos, tres, per sobre, quart a l'esquerra, punta, girem a la dreta, mitja, quart, jazz box, amb l'esquerra, dos, tres, escap, dreta i un, dos, tres, stop. Punta dreta, mitja esquerra, mitja dreta, quica esquerra amb un stop. Obro, dos, tres i escap, stomp, switches, taló i taló, flick, stop, pigeon, mitja esquerra, Monterrey, quart de volta a la dreta, Monterrey, quart més, punta dreta enrere, esquerra, kick, hook, kick, flick, dos stops. Swivel, quart, esquerra, stomp, dreta, stop, quart, escap, bany, dos, tres, creuant, quart a l'esquerra, punta dreta, mitja a la dreta, un quart, esquerra, jazz box, dos, tres, escap, dreta, que comencem, punta enrere, mitja esquerra, mitja més, esquerra, un kick i un stop, obro, dos, tres, escap, escap, stop, taló, taló, flick, obro, dos, mitja, Monterrey, un quart, Monterrey, un quart, punta dreta, esquerra, hook, kick, flick, swivel, quart, esquerra, dreta, stop i un quart, bany, dos, tres, cross, quart, esquerra, punta, mitja, quart, jazz box, i un, dos, tres, escap, i jazz box, dos, tres, stop. Doncs aquí hem de tenir en compte de no deixar el pes a l'esquerra perquè hem de repetir un jazz box esquerra-dreta, d'acord? Per tant, al final hem dit jazz box esquerra, dos, tres, escap i dreta, i ara hem de fer dos més, esquerra, dos, tres, escap i dreta, dos, tres, stop. Ara sí que deixarem el pes
per començar el ball. 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stomp. Hi ha l'opció de fer aquest tac amb volta sencera, cada jazzbox amb mitja volta. Primer jazzbox amb l'esquerra, mitja volta a la dreta, d'acord? Segon jazzbox amb la dreta, mitja volta també cap a la dreta. Provem amb volta. 5, 6, 7 i 8 jazzbox esquerra, 2, 3, escap dreta, mitja més, dreta, 2, 3, stomp, deixant pes per començar el ball. 1, 2, 3, escap 4, 5, 6, 7, stomp 8, començo el ball. Jazzbox 2, 3, aquí no hi haurà escap per fer el segon jazzbox, sinó que farem un stomp up per començar el ball. 1, 2, 3, stomp 4, començo a restar. Punta dreta, mitja esquerra, mitja més, amb l'esquerra un kick i un stomp i obro, 2, 3, escap dreta, escap esquerra, stomp up, talon switch, 2, amunt, obro, 2, mitja esquerra, Monterrey, quarta volta. Una altra. Monterrey, quarta volta. Punta dreta. I un kick, hook, kick, flip. Dos stomps amb swivels. Un quart a l'esquerra. Dreta. Un quart més escap. Bany. Dos. Tres per sobre. Quarta volta i punta. Punta. I atenció. Un jazzbox. Dos. Tres. Restart. Punta. Mitja. Mitja, esquerra, aquí, obrim, dos, tres, cap, dos, tres, taló, taló, amunt, prim, obrim, dos, mitja, monte, quart, monte, quart, punta, quinco, quinc, prim, suivel, quart, dreta, quart, uet, dos, tres, i quart, punta, mitja, dreta, mitja, jazz, esquerra, dos, tres, escap, dreta, començarem, punta enrere, mitja, esquerra, mitja, més, esquerra, obrim, dos, tres, escap, switchex, taló, taló, amunt, obro, dos, mig esquerra, monte, quart, monte, quart, dret de lloc, kick, hook, kick, flip, suivel, quart, dreta, quart, esquerra, escap, bany, quart, esquerra, punta, mitja dreta, i el jazzbox, atenció, que ve el tac, amb volta, jazzbox, dos, tres, escap, i dreta, som i enrere, comencem, obrim, dos, tres, el switchet, dret, esquerra, flip, obrim, dos, pigeon, monte, rei, monte, quart, dreta, kick, hook, kick, flip, swivel, quart, dreta, quart, esquerra, bany, dos, cross, quart, punta, mitja, quart, jazzbox, i dreta, comencem, enrere, mitja, mitja, kick, obrim, dos, tres, switchet, dreta, esquerra, flip, obrim, dos, mitja, monte, quart, monte, quart, dreta, kick, hook, kick, flip, swivel, quart, dreta, quart, esquerra, bany, dos, tres, cross, quart, punta, jazzbox, comencem, dos, tres, mitja, mitja, tota la part instrumental, dret, esquerra, flic, pigeon, mitja, dreta, kick, hook, kick, flip, swivel, quart, dreta, quart, esquerra, bany, dos, tres, cross, quart, punta, jazzbox, dos, tres, escap, jazzbox, comencem, som-hi! Ara sí que ve la paret de restes. Dret, esquerra, flip, pija, puf, amb bo, Monterrey, Monterrey, dret de lloc, quico, quic, flip, river, toma gallo, quart, i bany, dos, tres, dos, quart, punta, atenció, jazzbox, i comencem, enrere, mitja, pel restar. Cap, taló, taló, flip, mitja, monte, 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 swivel, quart, bany, dos, tres, i quart, punta, jazzbox, jazzbox, comencem, punta, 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 kick, obrim, dos, tres, i taló, taló, flip, obrim, dos, mitja,